Bona nit. Al Cardedeu informatiu d'avui parlarem de la nova font lúdica que s'instal·larà properament al Parc de Bellavista i que ajudarà a passar la calor durant els mesos d'estiu en un espai d'oci infantil. També parlarem de la celebració de Carnestoltes, rua i festa durant la tarda i nit de dissabte. Veurem quines han estat les disfresses més originals. I a la secció d'esports parlarem de la Promisys Montseny Cup. Cardedeu ha estat seu d'aquest torneig internacional de categoria aleví que va comptar amb equips del més alt nivell competitiu. Tot això i molt més al Cardedeu informatiu d'avui. Comencem. La Fundació Pau i Solidaritat, en col·laboració amb l'Ajuntament de Cardedeu, van organitzar la setmana passada una xerrada sobre els drets socials de les dones del Líban i les de Catalunya. A l'acte hi van assistir el secretari d'Immigració de Comissions Obreres de Catalunya, Ghassan Saliba, i la membre de l'associació Mujeres Palante, Liliana Reyes. Les treballadores de la llar són un sector de la societat que veu els seus drets vulnerats cada dia des de fa molts anys. Viuen situacions precàries, sense contractes o amb contractes, però sense dret a l'atur, a una baixa i amb uns sous molt baixos. La Fundació Pau i Solidaritat, de manera conjunta amb l'Ajuntament de Cardedeu, han organitzat una xerrada per parlar dels drets socials i immigració de les treballadores de la llar. Una xerrada en què han participat com a ponents el secretari d'Immigració de Comissions Obreres de Catalunya, Ghassan Saliba, i la membre de l'associació Mujeres Palante, Liliana Reyes. Saliba ha parlat d'un projecte que s'està duent a terme al Líban per crear un sindicat al que les dones es puguin adherir per poder lluitar pels seus drets laborals. En el Líban va ser amb la participació de la Fundació Pau i Solidaritat i l'Organització Internacional del Treball, la OIT, segurament amb el sindicat que germana que treballem des de fa molts anys. Sobretot en el tema de la ratificació del conveni 189 de la OIT sobre els drets de les treballadores, principalment com podem assegurar el dret a l'associació, a la sindicalització, que tinguin dret a construir un sindicat i després els drets laborals. Liliana Reyes, per la seva part, ha parlat de la situació de les dones de la llar a Catalunya, de la seva desprotecció laboral i de la llei actual d'estrangeria, que en cap cas les beneficia. La llei d'estrangeria les condena a esta precariedad, a obligar-les a estar 3 anys en la irregularitat i no tenen més remedi. Tengan estudios, no tengan estudios, tengan competencias, las que tengan no tienen más remedio que caer en este trabajo en el que además tienen otras carencias como que no tienen derecho a la inspección de trabajo porque el hogar se encuentra, porque el centro de trabajo está en el hogar y es inviolable. Mujeres Palante lluita precisament per ajudar aquestes dones, empoderar-les i ensenyar-les que tenen uns drets i que poden actuar en casos d'abús i precarietat. Segur que molts de vosaltres, especialment si teniu nens o nenes a casa, heu visitat durant els mesos d'estiu la font lúdica de Llinars del Vallès. Doncs els propers mesos de calor ja no caldrà que us mogueu de Cardedeu per gaudir d'unes instal·lacions d'aquest tipus. El Parc de Bellavista comptarà amb una font lúdica gràcies als pressupostos participatius de fa 2 anys. El projecte d'una nova font lúdica a Cardedeu va ser la proposta guanyadora dels pressupostos participatius de l'any 2018. Tot i que inicialment s'havia proposat que s'instal·lés a la plaça Joan Alsina, finalment i després de valorar l'espai disponible, la font s'ubicarà al Parc de Bellavista. Vam considerar que segurament aquest parc d'aquí està una miqueta en un dels extrems del poble, que té unes condicions prou àmplies i de qualitat,
i que no tot s'ha de concentrar doncs, en els pinatons, no? Que ja té moltes coses. Bé, doncs, per tant, vam pensar que la Font Lúdica aquesta podia estar molt bé en aquest parc d'aquí del Bellavista i que també era una oportunitat doncs, per també donar doncs, una mica més d'atractiu a que la gent s'apropi en aquesta part del poble i en aquest parc que hi ha aquí, que també va ser fruit d'un treball a través del Consell d'Infants a l'hora de dissenyar-lo. Aquesta Font Lúdica a la gent segurament li ve al cap o d'altres municipis com Maginàs, que en tenen una, a la que aniran aquí, en aquest parc, és una font, diguem, circular d'uns 6 metres i mig de diàmetre, corona més exterior, hi haurà un total de 8 brolladors que trauran doncs, un broc d'aigua de 2 metres i mig d'alçada, que més o menys farà una forma com d'arcada cap al centre de la font, i en el mig un brollador principal que també traurà doncs, un xorro d'aigua de gairebé 4 metres. El sistema d'aigua serà circulant per fer-ne un consum reduït, a més d'ésser tractada i clorada per tal de no perdre les qualitats higièniques. La font també permetrà fer un joc de llums per si es vol fer servir en horari nocturn i està previst que quedi instal·lada abans d'aquest estiu. L'associació de recent creació, Cardedeu per tothom, ha iniciat una nova campanya solidària per tal de fer una mica més agradable l'estada d'infants malalts de càncer a un hospital. Una tireta, una sonrisa, així es diu la campanya, que recollirà capses de tiretes infantils a totes les farmàcies de Cardedeu fins al proper 28 de febrer. Una tirita, un somriure. Amb aquesta campanya, l'associació Cardedeu per tothom vol posar el seu granet de sorra en la lluita contra el càncer. L'objectiu és la donació de tirites infantils a l'Hospital de la Vall d'Hebró, que les faran servir amb els infants que pateixen la malaltia un cop finalitzat el tractament. És un projecte que neix de les mans de la Raquel, que és una mamà que té una filla que es diu Júlia, que en aquests moments està lluitant contra el càncer, un càncer infantil, a l'Hospital de Vall d'Hebron. I bueno, creiem que amb un petit gest podem fer que un nen pugui somriure i simplement el que demanem és que us passeu per les farmàcies de Cardedeu, compreu una capsa de tirites, la que vulgueu, el preu que vulgueu, que sigui divertida, això sí, que bueno, no sé, amb algun dibuixet, alguna història, i el que farem és el dia 28 fer entrega d'aquestes capses de tirites a la Vall d'Hebron per, bueno, per intentar que els nens tinguin, bueno, treure-los un somriure. La Marissa ja hi ha participat i la dinàmica és ben senzilla. Comprar una caixeta de tirites infantils i deixar-la a la caixa de donacions de la campanya. Bueno, m'he enterat de la campanya per la premsa i després en el barri s'ha comentat i he vist en la farmàcia que teníem posat el paperet que és una col·laboració per al somriure dels nens malalts i la veritat que toca el cor i he decidit col·laborar. Totes les farmàcies de Cardedeu s'han sumat a la campanya de recollida que realitzarà fins al proper dia 28 de febrer. El Teatre Auditori de Cardedeu rebia ahir el Febrer Musical, un acte de l'agrupació sardanista de Cardedeu que fa 29 anys que se celebra en commemoració a diferents músics. Ahir va ser un Febrer Musical diferent amb el record als diferents directors que ha tingut la Cobla Montgrins, qui acompanya sempre l'agrupació sardanista en aquesta diada. La Cobla Internacional Montgrins van ser un any més els encarregats d'omplir de música de sardanes al Teatre Auditori de Cardedeu dins del 29è Febrer Musical de l'agrupació sardanista, en què fins ara el que feien era un homenatge a un dels molts compositors de la dansa tradicional catalana, la sardana, però aquest any l'homenatge ha sigut una mica diferent. Cada any s'ha fet un homenatge a un compositor de sardanes, i aquest any, en comptes de fer-ho a un compositor, el que hem fet és fer un homenatge als diferents directors de la Cobla Montgrins, que és la cobla que ha anat fent tots aquests concerts d'homenatge. Durant tot el concert han anat mostrant imatges relacionades amb els diferents directors i que també han sigut compositors de sardanes, tot coneixent la seva història gràcies a la presentació de Lluís Muñoz. L'agrupació sardanista de Cardedeu va començar el Febrer Musical fa 29 anys pròpiament, però la seva intenció d'homenatjar directors i personalitats del món sardanistes ja ve dels inicis de l'agrupació. Abans del Febrer Musical doncs ja havíem fet homenatges a diferents compositors i diferents persones. Vam estar 8 o 9 anys fent homenatges, fins que vam decidir amb una junta
que a partir del 91 doncs, això seria el febrer musical. I això ha anat continuant doncs, 29 anys més. En aquesta edició, els 12 músics de la Cobla Montgrins van interpretar el seguit de sardanes dels seus directors sota la batuta de l'actual director Martí Camós. Dissabte, Cardedeu celebrava Carnestoltes, una rua composada majoritàriament per les afes de les 5 escoles del municipi i algun que altre a títol personal. Aquest any hem pogut veure disfresses de tota mena i, sobretot, molta imaginació i creativitat. Des de fa 3 anys, Cardedeu celebra Carnestoltes dissabte a la tarda i després munta una petita festa pels més petits amb animació infantil dins de la tèxtil Rase i un sopar popular. A Cardedeu, les comparses les fan les associacions de famílies de les 5 escoles de Cardedeu i després alguns grups de pares a títol personal. Aquest any hi ha hagut reivindicació, disfresses fetes a mà i sobretot consciència sobre el medi ambient i la petjada ecològica que estem deixant. Venim de l'escola Ramon Massip Dolors Graners i la comparsa que portem és la de l'Arca de Noé, l'Arca de Graners. Som una comparsa no motoritzada i vam decidir fer l'Arca de Noé justament perquè estem en alerta, el que és alerta climàtica i amb els animals que s'estan morint. Llavors, presentem això, que anem en plan B, que hem de lluitar tots per salvar el planeta i els animals. Nosaltres som de l'AFA, de l'Escola de les Aigües, i hem decidit aquest any anem de roquers i roqueres, i hem decidit aquesta disfressa perquè bueno, és una disfressa molt divertida, relacionada amb la música, i també així com molt lliure, molt... Bueno, aquest any en lloc d'anar tots igual i així molt tots clavats, doncs pues res, portem només l'armilla. I després l'altre és cadascú que, bueno, que portés el que volgués. Sí, sí. Jo vaig disfressat de balena i vinc del col·le Can Manent. Perquè salvem el planeta. Perquè volem salvar el mar, una mica el planeta, perquè estem contaminant el mar i és un lloc del planeta i llavors el volem salvar i portem pancartes per significar això i no volem que el mar estigui contaminat. Venim de representació del Corbella i anem disfressats de globus aerostàtics. Volíem buscar alguna cosa que fos una mica més ecològic, no tenir com la barata tan poc diners per un dia, i vam pensar utilitzar coses que podem trobar i podem reciclar, i bueno, aquesta va ser la disfressa que ha sorgit. Anem de l'escola Mil·lenari, de l'AMPA del Mil·lenari, i anem de cinema. Els nens van de cine i nosaltres doncs, anem de directors. Sí, hem fet diversos tallers allà a l'escola, de diferents dies, i els pares es feien a través d'unes plantilles, es feien tota la disfressa i se l'emportaven a casa per acabar de fer tota la disfressa allà a casa. I els nens, cada pare s'ha encarregat del seu nen del que volia, el personatge preferit que volia. Nen de Rei León. Pues hem quedat els dissabtes i també anem a un lloc que es diu Els Maristes i ens reunim. Aquesta tarda anirem al Cau de Coco. La festa ha acabat amb animació infantil i un sopar popular a la tèxtil Rase. I durant la Rua de Carnestoltes, el Tarambana, concert amb l'Eduard Iniesta i el seu darrer disc, White Hole. Un concert íntim amb un repàs a tota la seva carrera musical. El compositor català i concertista de guitarra i instruments de doble corda de la Mediterrània, Eduard Iniesta, va oferir un concert íntim a la sala del Petit Tarambana, un espai per descobrir White Hole, el seu nouè disc, i amb el que busca un homenatge a la llibertat. Sobretot l'homenatge aquest és més a la llibertat artística, podríem dir, no? Aquella manera d'agafar llengües, d'agafar estils, d'agafar tot el que tens a l'abast per poder fer la teva música personal. I això és el que he volgut fer. Podríem dir que és el disc més eclèctic dels que he fet. White Hole, d'Eduard Iniesta, és un recull de totes les voluntats dels discos anteriors, però que no s'inclou en cap gènere musical en concret.
he buscat sempre estar molt lluny de les etiquetes, perquè no m'agraden i no me les crec. Perquè també faig també d'alguna manera una mirada enrere, no? I abans tenia molt clar que, pues, no sé, pues Mozart podia fer una dansa, podria fer una sinfonia, un quartet de corda, i allò era tan diferent com ara seria pues el reggaeton o el hip-hop, no? O jo què sé, la música clàssica, no? I eren pols molt opostos, però que el públic estava molt avesat a sentir d'un compositor les diferents opcions, no? I jo, pues, jo intento anar pel mateix camí, és el que sempre he intentat fer, sí. Amb aquest darrer disc, Eduard Iniesta estarà de gira durant tot l'any a grans espais i a petits, com la sala del Petit Tarambana de Cardedeu. Ahir es va celebrar la primera competició de la temporada del Club Vallèsà de Rítmica de Cardedeu, el Trofeu Barcelona Comarques de categoria individual, on les gimnastes cardedeuenques competien per tenir plaça a la final. Només les 8 primeres de cada categoria han aconseguit passar. De les 22 gimnastes del Club Vallèsà de Rítmica de Cardedeu que competien al Trofeu Barcelona Comarques, totes elles han aconseguit una plaça a la fase final el proper 7 de juny. En aquesta primera jornada eliminatòria competien a nivell individual. Competien les 22 gimnastes en totes les categories i modalitats. A mi m'ha anat tot molt bé, el que passa que en un equilibri ho tenia que fer en diagonal i, bueno, m'he liat. A mi m'han dit les entrenadores que m'ha sortit molt bé, però estic a punt de sortir a pista. M'ha anat molt bé, m'he passat molt bé a pista i estic molt contenta amb el que he fet. Aquestes declaracions les feien pocs minuts abans de saber que totes tres estarien a la fase final del trofeu i que a més pujarien a podi en primeres i tercera posició. Amb hores i hores d'entrenaments, les gimnastes es juguen la posició a la final en tan sols un minut i mig. Jo noto que em tremola el somriure, però sé que des de fora no es nota i m'ho passo molt bé quan estic fent-ho. Jo, quan surto a la pista, tinc una mica de nervis perquè és com si estigués en la primera competició. Jo, pues, primer estic una mica nerviosa, tant en tant, però quan surto i escolto la música, ja, sí, quan vaig fent el ball ja em tranquil·litzo una mica. Bueno, jo, quan surto a pista, sí que estic una mica nerviosa, però després, quan estàs enmig del ball, ja no. Jo, en tot el ball, estic nerviosa, perquè com que ja soc una nena nerviosa, pues, costa controlar. Tot i que la majoria d'elles encara són molt petites, ja porten molt rodatge sobre la pista i uns quants anys d'experiència. Fa 3 anys que en faig i vaig començar que m'agradava molt fer coses i els meus pares van decidir apuntar-me. Jo 2 anys a l'escola de rítmica i després el segon any em van passar a competició i ara porto 3 anys de competició. Després d'aquesta primera fase, Cardedeu tornarà a rebre el trofeu en la fase de conjunts el proper 17 de maig, on la majoria de gimnastes també competiran i per últim la fase final es farà el proper 7 de juny. I al camp de futbol, durant tot el cap de setmana, s'ha celebrat la Promises Montseny Cup, un torneig de futbol d'equips alevins que va acabar ahir al vespre amb la victòria d'un dels millors equips alevins de Catalunya. L'alevi del Futbol Club Barcelona guanyà el torneig Promis Montseny Cup 2020 a Cardedeu amb una final molt disputada contra l'Adam amb un marcador final de 2-1. El torneig, que arriba a la seva 4ª edició i segona a la població de Cardedeu, ha afegit aquest any la causa social per recaptar fons per la malaltia hereditària Stuttgart, una malaltia degenerativa de la retina que pateix una nena de Cardedeu. Durant tot el cap de setmana s'han fet diversos sortejos amb productes de col·laboradors que han volgut aportar el seu granet de sorra i els diners recaptats amb les aportacions dels assistents aniran a l'associació Retina per a l'Hospital de Sant Joan de Déu. Durant tot el cap de setmana han passat pel camp diversos equips, sobretot catalans, però també de fora del territori, i que en conjunt fa que l'organització hagi tancat el torneig amb una valoració positiva. Bueno, la veritat que al Cardedeu nosaltres sempre pensem que aquest tipus de torneig van molt bé perquè els nanos
bueno, convisquin amb uns nivells en el que moltes vegades a nosaltres com a club de poble, ens és molt difícil d'arribar, no? Llavors jo crec que han estat molt bé els dos, han fet una gran actuació amb equips amb molta entitat, per exemple l'Alivià doncs, avui ha jugat contra el Barça i l'Alivi ve ahir va jugar contra el Girona Futbol Club. Llavors, bueno, són, evidentment són uns nivells en el que el Cardedeu és molt difícil que pugui estar a l'alçada, però els nens la veritat és que han fet un esforç i molt content de l'actuació dels dos equips de Cardedeu. Amb la intenció de seguir creixent de cara a una nova edició del torneig, és molt probable que l'any que ve hi hagi dues seus simultànies als peus del Montseny. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. Recordeu que cada matí de 9 a 12 podeu escoltar el programa de ràdio en directe Territori 17, coproduït per Ràdio Cardedeu, al 90.7. Nosaltres tornarem dijous a 6:45 de la tarda amb l'emissió en directe del ple municipal de febrer. Que tingueu bona setmana. Bona nit.